nosaltres ens agraden molt les activitats que generen els professors amb els nostres fills, la manera que tenen de tractar amb els nostres fills i les coses que fan per gaudir en família. A part de familiar i propera, també diria que és una escola molt diversa, molt inclusiva. A mi m'agrada veure que el meu fill es relaciona amb gent de diferents procedències, de diferents orígens socioculturals, i és una cosa que crec que li dona un enriquiment que és molt valuós per la seva vida com a persona adulta. Jo vaig estudiar a l'escola des de primer de primària fins a segon de batxillerat i he anat veient com s'ha anat modernitzant l'escola des de que jo estudiava. Van construir un altre edifici, ha anat creixent el pati, s'ha anat modernitzant, ha anat adaptant el seu tipus d'ensenyament i ara són els meus fills els que han començat des de P3 i espero que puguin acabar la seva escolaritat. El que més m'agrada de l'escola és el moment en què surto de la reunió de tutoria i penso, uau, com coneixen a les meves nenes. I això és una sensació molt agradable.